estic presentant i bueno, que la setmana que ve a Ultra Locals insistiré perquè vinguin a Raúl, a veure si venen i compren discos, hòstia. A veure si ho aixequem entre tots. Doncs faré l'EP aquest i, bueno, molta gent hi ha participat gent del segell, sobretot la Martina, que es va implicar plenament, la Matzel, que va fer quatre cançons aquí. Teòricament havíem de començar una, i ens vam anar animant i al final ha participat en quatre cançons que, bueno, sense ella el disco no seria ni la meitat de xulo de lo que és. Pel gran Déu que ho dic jo, però de veritat estic molt content seguir. I això. I ara faré una cançó que realment em fa especial orgull de presentar-la avui aquí, perquè és una cançó inspirada en tot aquest moviment, que és el moviment del sotabosc, dels grups aquests alternatius, que no ens fot cas ningú, excepte la gent que esteu aquí, no? L'altre dia la gent hi suc de la banda de Missing Leech va dir que som llúdrigues perquè és un animal del sotabosc. Doncs nosaltres tots, vosaltres sou una colla de llúdrigues, jo també inclòs. I aquesta cançó que faré ara es diu El sotabosc i està inspirada en això, en vosaltres, en el meu trassut, el nom en records i tot la infinitat de segells que estem aquí picant pedra. Estacions passar des del sotabosc. Ara alguns són transparents, pot semblar que ens ocultem. Qui s'endinsa a baix nivell observa uns motivats agitant el sotabosc. El sotabosc. Sense agrupem, som opacs, revelem.
volem i fem esclatar el sud d'agost. El sud d'agost. El sud d'agost.